I canviem radicalment d'estil musical perquè avui s'inaugura el Festival Jardins a Terramar de Sitges 2023 amb un doble concert amb la catalana Su i els Amics de les Arts. No sé com t'ho fas. Seran els protagonistes del concert inaugural de la sisena edició, una edició que abans de començar ja va notar el 75% de les entrades totals. El primer cap de setmana el completen demà dissabte Kraftwerk, pioners de la música electrònica, un clàssic, que oferiran el seu únic concert a Catalunya. I diumenge serà el torn de Sara Varas, amb el seu espectacle de dansa i flamenc, Alma. Un altre dels concerts més esperats arribarà l'1 d'agost, on Manuel Turizo oferirà el seu únic concert a Catalunya, que està a punt de penjar el cartell d'entrades exaurides. També passarà pel festival Tom Jones, la cantautora francesa Sass i Antonio Orozco. Els concerts s'allargaran fins al proper 9 d'agost.